comença aquí, tot comença avui. Trobo el meu camí, sento que és així, faig el pas per fi. Són molts anys que hi penso, sé que poden dir coses que no vull, però he lluitat per fer-ho, tant que m'ha costat, però ara és realitat. Alan és el meu nom. És el dia 1 del meu nou futur. Portaré sabates, no, sempre he anat millor amb unes bones Nike per pujar muntanyes. Tinc la sensació que he tallat molt curt, però és que a mi m'agrada